Què tal, com estan? Estem aquí al bar Snooker, al seu futbolí. Avui amb Aina Vidal, la número 2 dels comuns a les eleccions generals. Anem a jugar una partida. Què tal se't dona el futbolí? Doncs regulero, però sí? Bueno, ho intentarem. Millor, així podré guanyar. L'important és que responguis preguntes. T'he deixat un euro aquí, ja paguem nosaltres. Vinga. Així queden... Que queden 9 milions i pico pel deute d'iniciativa per pagar-lo, com ho tenim això? Sí, més o menys, aproximadament, deu quedar això. Sí, menys del que ens deuen els bancs a casa nostra, en qualsevol dels casos. Una per l'altra, no? Saco jo? Has triat el Barça. Sí, per tant, m'obligues a mi a anar de blanc. T'obligo a anar de blanc, jo prefereixo... Endavant. No és que sigui molt futbolera, endavant, però he sigut tota la vida blaugrana. A veure, com ho fem, això? És la segona legislatura que passaries al Congrés, però m'has dit, home, en vam tenir una de molt curta, que no estem ni tocant la bola, eh? Ara. Era per despistar. Què tal, l'experiència al Congrés? Doncs prou dura, la veritat. És com una muntanya russa. Tens dies molt emocionants i tens dies molt, molt durs en el que passen coses que mai haguessis imaginat. Però com ara? Qualsevol que li interessi la política és un privilegi estar al Congrés dels Diputats. Quan dius coses que no m'hauria imaginat, que... Doncs, per exemple, el 155. Jo crec que va ser un dels dies més durs de la legislatura veient com queia la democràcia a cop d'aplaudiment. Però han hagut dies molt, molt complicats allà dins. I has vist consideracions de masclisme al Congrés? Moltes. Moltes. Bé, més enllà de les declaracions públiques que per tots són notoris de... Moltes, que et qüestionin com vas vestida, que et mirin quan baixes les escales, que et facin un comentari de nena. Jo recordo un diputat, que no diré el nom, el que la tercera vegada que em deia nena li vaig dir, no, mira, disculpi, a mi il·lustre diputada, no? Saps? Però sí, moltes, és molt habitual. I de companys de partits? Suposo que sí, però és més dissimulat, són més curosos, però sí, segur que sí, el masclisme es dona en tots els colors, malauradament. No hi ha distribució política del masclisme, no? No. I ara que entrarà a Vox, creus que es donarà encara més aquesta situació? A mi em fa por l'entrada de Vox per molts motius, també per aquesta, no? Perquè t'imagines quin tipus de perfils hauran seleccionat i les relacions que hi puguin haver allà dins doncs, poden ser prou dures. L'experiència no porta a pensar que hagin estat molt curosos amb el tema violència de gènere per escollir no precisament. Un candidat. Què et suggereix per cert que Vox sigui el nom d'un nom d'una enciclopèdia i a l'hora d'un partit d'ultradreta? Pues és una gran contradicció, perquè és evident que la cultura no li tenen gran apreci a aquesta gent. Vosaltres, una de les qüestions que més us pregunten en campanya és pel tema independentista. Llavors, sí. Com convences a un independentista, algú que està preocupat pels presos i els exiliats, algú que ha anat a les manis, que voti els comuns? Jo mateixa he anat a moltes d'aquestes manifestacions i jo crec que és una qüestió, bàsicament, de tenir la possibilitat de fer alguna cosa. Jo crec que ara estem més lluny que mai de tenir la independència a Catalunya, aquells que desitgin tenir-la. Saco, eh? I, sí, sí, saca, saca. Ui! Jo crec que ara estem més lluny que mai i per tant, crec que és una qüestió també de, en aquest cas, de respecte per les institucions catalanes. Per tant, tu creus que hi haurà independentistes que votaran els comuns? Sé que hi ha independentistes que voten els comuns i alguns van a les nostres llistes, de fet. Per tant, Jaume Asens creus que votarà els comuns, eh? Home, sí, només faltaria. No, a vegades, clar... Crec que Jaume Asens sempre ha votat els comuns. Sí, és un home d'esquerres per davant de tot. Escolta, sí. Tu has estat al Pacte de Toledo? Sí. Que és el que es preocupa pel nostre futur, en el fons, que és les pensions. Sí. Difícil fer un pacte o no? És molt complicat, perquè et trobes en posicions com el Partit Popular, que el que defensa, bàsicament, és que cadascú es busqui la vida i que tingui les seves solucions individuals, i nosaltres que defensem que ha de ser l'Estat qui garanteixi, en aquest cas, doncs, unes pensions dignes. I escolta, si ara som en legislatura, que hauríeu de tancar un partit, un pacte entre els partits, i que serà més difícil, perquè el partit estarà molt fragmentat, Si t'haguessis d'apostar, i pensa tu bé, els teus diners a que hi haurà un pacte de Toledo, transversal, que garanteix les pensions, o que Ada Colau acabarà militant al PDeCAT, quin càrrec creus que tindria Ada Colau al PDeCAT? No tinc cap dubte que Ada Colau no acabaria mai al PDeCAT. Igual que Jaume Asens és una dona profundament d'esquerres i, a més, una dona decent, no acabaria al PDeCAT mai de la vida. Potser Esquerra Republicana acabaria, tal com aneu als comuns. No ho crec. Ho dubto moltíssim. L'Ada és una dona d'esquerres i estarà... Una altra, perdó, eh? Ai, no pares, eh? Estic. Per cert, quan els comuns feu una purga, quan decidiu qui va a Esquerra Republicana i qui va fora de la política?
I els comuns no han fet cap purga. Altra cosa és que hi ha hagut persones que de forma individual s'han anat a buscar una cadira. I això és el que ens ha passat. Però aviam, si pensem en Xavier Domènech, en Galapín, en Maria Vidal, en el propi Joan Josep Nuet, en la llegenda alemany, hi ha més baixes que Joc de Trons, els comuns. Jo crec que és una mica injust, no?, posar-los tots en el mateix sac. Jo crec que hi ha persones que de forma individual han decidit deixar la política. És una activitat molt dura, això de la política. I d'altres, que insisteixo, el que han buscat ha sigut una cadira. Una cadira només? Jo crec que sí. Però si ja la tenien. Bueno, la tenien. Pues està, per veure si la tenien o no la tenien. El que està clar és que amb un candidat com Jaume Asens no té cap mena de lògica que te'n vagis en aquest cas Esquerra Republicana. El que estàs buscant, bàsicament, és renom i és buscar la teva sortida personal. Jo vaig a buscar el meu paper, que se m'ha caigut. I si no... Perquè vosaltres, els comuns, us considereu gente superpower, no?, que diria Ada Colau. Bueno, ens considerem gent normal, gent comuna, sí. Si ho vols dir superpower, jo crec que ella té una capacitat... No, jo no ho dic, ho va dir Ada Colau, eh? Ella jo crec que té una capacitat, en aquest cas, de parlar també doncs, amb un codi diferent i estar amb la seva llibertat de fer-ho. Com anem, per cert? Doncs 2-4, diria. Te l'has d'apuntar, eh? Ets l'única política que no s'apunta als gols? Deu ser, doncs, deu ser, encara em falta experiència, home, em temo. Home, una miqueta d'apuntar del mèrit, no? No estaria malament. Però parlem de l'Ada Colau youtuber. Li ha sortit algun canvi o no des de que... No, fa els vídeos? Jo crec que és una aposta arriscada, però crec que val la pena provar coses diferents en política. A mi m'agrada, jo la vaig seguint de tant en tant quan puc i jo crec que és divertit. Per què no, arriscar-se en política? No creus, això de gente superpower a mi em recorda com aquella tieta que li va al... no juguis mentre estic parlant. Havia de provar. Que li va al noi de 14 anys i li intenta parlar en el seu llenguatge i al final acaba com sent una paròdia, no? Bueno, això és com quan jo probablement els dic als meus nebots que tot va superguai i em miren amb cara de guai, es deia, les dècades. Sí, l'any 80, no? Però... No, jo crec que està bé, jo crec que és bo arriscar-se. 4-3, punt de remuntar. Aquest sí que me l'apunto, que no me l'oblido. La remuntada electoral per això pinta... La remuntada difícil, pinta no? Bé, igual que aquesta partida. Sí, creus? Crec que sí. Les enquestes sempre ens han donat malament i hem guanyat dues vegades les eleccions a Catalunya. Però això ho diuen tots els partits. Però nosaltres ho hem fet. Bueno, sí, però no totes les enquestes us anaven malament, us anaven bastant millor que ara. Bueno, insisteixo, és a dir, les enquestes, jo recordo la primera campanya electoral en la que jo anava de número 9 per Barcelona. T'asseguro que en cap cas m'hagués imaginat... No t'havies cap pla de ser diputada, eh? Que va. Jo aquella nit estava tremolant. Tremolant. Per res m'imaginava, i cap enquesta ho deia. I guaita, doncs vaig ser diputada i vam guanyar les eleccions, i tu que vas de fer el gol. Veus, però això és el que tot passarà en aquestes eleccions. No, home, no, nosaltres tornarem a guanyar, clar que sí. I denunciareu Esquerra per plagi, per defensar el que vosaltres defensàveu fa 3 anys? No, benvinguts siguin. Plagi, en tot cas, els cartells, en aquest cas de Junts per Catalunya, que és una cosa meravellosa, una campanya darrere de l'altra. El grafisme. Però tot el que sigui venir les nostres idees, que tornin al referèndum i que tornin al diàleg. Escolta, no m'escaparé del tema de la setmana, del dia, que és Notre Dame. Què és Notre Dame? Què vas pensar quan ho vas veure? Sincerament, crec que com moltíssima gent, em vaig imaginar a mi mateixa la vegada que vaig estar a Notre Dame pujant per aquelles escales. Però no vas fer el tuit de, ai, jo també hi era... No, no. L'he fet. Però vas tenir-ne ganes. No l'he fet, sí, se'm va passar pel cap, però vaig veure tanta gent fent-lo que vaig pensar, dic, no cal, no val la pena, tampoc. Vull dir que allò de que sou uns comunistes que us agrada cremar esglésies, no ho adaptem en aquest cas. Home, no? Està aquell lema, no?, de l'església bona és la que il·lumina, no? Però no, de moment no tinc intenció de cremar estem? Cap. Estem, crec que has guanyat, també per golejada. Escolta, no, i una última pregunta, perquè jo vaig pensar, ostres, Notre Dame és de les coses que més em sap greu que es cremi, però hi ha moltes altres que no em sabria greu. Quin monument cremaries tu? El Valle de los Caídos, sens dubte, li fotria dinamita. Això seria canviar l'exhumació per una incineració. No, home, no, jo crec que no només és el cos, en aquest cas, present del dictador, sinó que és tot aquell monument a l'horror, jo li fotria una bomba. Pensava que diries el d'Antonio López. Mira, però aquest, per exemple, el d'aquí a Barcelona, jo crec que l'Ajuntament ha fet una cosa bonica, que és recordar, en aquest cas, una part de la memòria de Barcelona, que és l'esclavista, en aquest cas. I jo crec que val la pena donar-li una volta als monuments. Has vist com t'he deixat fer una falca electoral per acabar, com a compensació? Ha sigut molt amable per part teva. I a més tinc un regal per donar-te. Mira, és que els regalo a tots els candidats una ajuda, un regal perquè puguin tenir... L'he embolicat amb el paper de la Frozen, perquè li diguis al Jaume Asens, de part meva, let it go. Saps? Que es deixi anar. És que ballant rumba està més temps que Villarejo quan no hi ha línia, saps? És una cosa... Li diré que es deixi anar els cabells. Que es deixi anar, és per tu, el pots obrir. Que és un acondicionador? No és un acondicionador per Jaume Asens. És trombocit, perquè la nit electoral, si la patacada és grossa, doncs com a mínim ho pugueu
Bueno, jo crec que ho podrem utilitzar perquè en campanya anem molt tensos i una miqueta de massatge, quan arribem a la nit, jo crec que ho farem. Bé, en tot cas, molta sort, gràcies per jugar amb nosaltres. A tu. I a tots vosaltres, gràcies per seguir-nos i fins la propera.